Toni, vens o què? Que ens esperen a Estrasburg! Ja va. On vas amb la maleta? I tu on vas amb aquesta moto? No és una moto, és una chopper. Toni, ara que ja som eurodiputats, podem dir que hem nascut per ser salvatges. Surto de Brussel·les, travessem fronteres, perquè som salvatges. Soc la tofa més rebel. El Llarena no pot detenir-nos perquè ara som diputats. Fem servir les seves euroordres per dur-hi els kebabs. Les sessions a Europa seran ben distretes i com diu en Boyer, Seieu i hagueu seu clipetes. Serem mosques colloneres, basats en ser independents. i diré alt i clar a Espanya, sóc el president. Ja podem travessar estats perquè som eurodiputats. Prou de tribunals, tenim credencial. Què passa, Carles? Coi, la frontera espanyola. Ens hem d'aturar aquí. Però no érem rebels. Home, rebels sí, però tontos no. Va, ajuda'm a fer marxa enrere. Ens hem cagat!